cantant, ballant i sobretot fent moure el públic. Així s'ha acomiadat el musical Mamma Mia de Sant Cugat. L'espectacle ha aconseguit superar a la ciutat els 10.000 espectadors en 10 dies de representacions, un 80% del total de localitats. El muntatge, basat en les cançons del grup suec ABBA, referma així el seu èxit arreu l'estat espanyol. Jo estic molt contenta, ho he passat molt bé, el públic també. Hem tingut el teatre ple tots els dies i és una alegria per tots nosaltres. L'estada de Mamma Mia a Sant Cugat també ha suposat assolir l'objectiu d'ampliar la varietat de públic que es marcava al Teatre Auditori. Crec que el risc és real, però el públic ha respost. Sant Cugat suposa el trampolí del musical als escenaris catalans de Viladecans, Manresa i Lleida, ciutats que rebran properament l'espectacle.